Veiem el sumari. El Balears és nou equip de segona B. Ha perdut per 2-1, però li val amb la victòria a l'Estadi Balear per 1-0. Per la seva banda, el Constància ha guanyat 2-0 a l'Ourense i passa a l'eliminatòria, i el Ferrioler ha perdut davant el Mairena per 2-0. Quan dèiem el Balears és qui podia ascendir directament. L'equip tenia el suport de 400 seguidors a Tudela, però els que no han pogut viatjar també han tingut l'oportunitat de seguir el partit en directe. Una cinquantena de seguidors han vist el maig des d'una sala dels cines Metropolitan, que han projectat el partit de forma gratuïta. Els balearicos han patit amb els dos gols del Tudelano, però un penal transformat a la segona part ha fet embogir els seguidors. El Balears, com dèiem, ja és de segona part.